¿Vale? Muchas gracias, Lucía, cuando quieras. En una fosa común, en la memoria del olvido, quieren borrar tu nombre como si no hubiese existido. Ya mataron tu esperanza, dejaron huérfano a tus hijos, pero no pudieron cegar la dignidad como principio de todos los hombres y mujeres que en huesos se han convertido. Todos los hombres y mujeres tienen nombre y apellido, y cada uno una historia de sueño que no queda en el olvido. Todos los hombres y mujeres tienen nombre y apellido. Los hombres y las mujeres que cometieron el delito de defender la libertad quieren volar. No matarán tu esperanza, tú sigues en mi recuerdo, que tu cuerpo ya descansa, pero tu alma nunca ha muerto. De todos los hombres y mujeres que en huesos se han convertido, todos los hombres y mujeres tienen nombre y apellido, y cada uno una historia de sueño que no queda en el olvido. Todos los hombres y mujeres tienen nombre y apellido, de todos los hombres y mujeres que en huesos se han convertido. Todos los hombres y mujeres tienen nombre y apellido, y cada uno una historia de sueño que nunca queda en el olvido. Todos los hombres y mujeres tienen nombre ya, tienen nombre ya, apellido. Lloc que vàrem inaugurar just fa 4 anys. En aquell moment estàvem molt satisfetes de tenir aquest espai, però acabàvem de passar unes eleccions i la veritat és que teníem aquell regustet un poquet... Preveïm, no?, el que podia passar, no que passés tot el que ha passat, perquè en realitat ens han robat tots els nostres drets i ens han trepitjat de mala manera. Per tant, estàvem un poquet així nou. Crec que enguany, que just que fa 4 anys, estem d'enhorabona, en tots sentits. Primer perquè aquells que no han condemnat el franquisme, aquells grups polítics que mai han condemnat el franquisme, estan fora de les institucions, i en segon lloc perquè tenim aquest espai i fa 4 anys que el tenim. Per tant, crec que estem de doble enhorabona. Bé, la veritat és que nosaltres ho hem tingut sempre difícil, també vull dir. Nosaltres no fa 4 anys només que lluitam, fa bastant més de temps. Les víctimes del feixisme, ja ho sabeu, no? Fa molt de temps que pateixen una injustícia molt greu, que és una injustícia que feta en els drets humans, que aquí no hem estat capaços mai, d'afrontar ni d'assolir els seus drets. No les tenim. No les teníem abans, tampoc les tenim ara. Esperam, això sí, que a partir d'ara, és que si no ho feim ara, no ho farem mai. Aquests 4 anys ho hem de fer. Ho hem de fer aquests 4 anys. No podem esperar més. No poden esperar més. Més això ho vull fer bé. Bel, per favor, acompanya'm, vine. Bel antic, acompanya'm, sí. Per favor, vine un segon, no xerris, però vine. Maria, vine, per favor. Vine. Carme, vine. Per favor. Francisca, te diria que venguessis, però sé que estàs delicada, no pots venir, no te preocupis, no.
acompanyeu-la. Mireu, som filles d'assassinats, de persones assassinades, de persones que varen sofrir moltíssim, de persones que estan aquí, en aquest mur. Són gent que tenia uns principis i uns ideals. Són gent demòcrata, que els seus pares eren demòcrates. I fa 40 anys que esperen. Penseu, de veres penseu que poden seguir esperant? Si les mireu, penseu que poden seguir esperant? No poden seguir esperant. No volen seguir esperant. Per favor, demanen als grups polítics que avui vos agraeix que a més que hàgiu vengut aquí, que feu aquest primer acte públic, que el feu en homenatge a aquells que vos precedien en la lluita per la llibertat i la justícia, vos agraeix sincerament. Però, per favor, si no ho feim ara, no ho podrem fer mai i no mos ho podrem perdonar. És que no mos ho podrem perdonar, no hi haurà excuses. No li poden dir una altra vegada no és moment. No li poden dir no hi ha dos bes. No és qüestió de dos bes, és qüestió de voluntat. A nosaltres, a l'associació, mos teniu, per favor. Per favor, de veres. Ho hem de fer ara. Volem una llei de fosses ara. Volem, per favor, que mos ajudeu en les exhumacions, que vos presenteu en nosaltres davant dels tribunals per denunciar quan trobem les restes assassinades de persones, a les 57 fosses que hi ha a Mallorca il·legal franquistes. Volem que se retirin la simbologia franquista que només fa que ofendre les víctimes i a tots els demòcrates. Volem que se tiri a baix, concretament a Palmes a Feixina, que és una vergonya. És una vergonya. Tenim projectes d'arquitectes molt bons, que vos cediran els projectes, que no costarà dos bes això, que nosaltres hem estat capaços, sense un duro, de sumar una fossa, que aquí hi ha els seus familiars, si ho saben, a Sant Joan, i ho hem fet sense un duro, amb voluntari, amb feina, amb gent que ha ajudat. Per favor, no passeu esperant aquesta gent, de veres vos ho deman, perquè és que si ells no hi són, ells seran nosaltres tanmateix, i serem els nets, i no renunciarem tanmateix. És que no renunciarem. La memòria és persistent, i no renunciarem. Això sí, si no hi són ells, a nosaltres, cada vegada que ells falten, se mos obren no les ferides antigues, noves ferides. No volem més ferides. Per favor, volem perdonar. Volem estar en pau, volem estar tranquils, volem estar bé. No podem deixar passar en això l'oportunitat, per favor. Jo sé que mos rebreu. No mos han rebut aquests 3-4 anys, però sé que mos rebreu. I vendrem i xerrarem. Però ja, per favor, una llei de fosses, ja. Ja. Això és inaplaçable. I ara ja m'estic posant molt canyera i jo venia aquí a estar contenta. Gràcies, Francisca. Gràcies, Maria. Gràcies. Podeu seure. Gràcies. Anem a començar l'acte. Dones per la memòria. Eren dones, justament aquí totes, no? Dones per la memòria.